Bé, doncs la pèrdua de consciència és una pèrdua de la percepció d'un mateix i de tot el que l'envolta. Això és el que d'alguna manera també diem síncope o desmai, i de fet és, és un, com una desconnexió. I això pot ser que sigui que duri poquet i que, o pot ser que duri doncs, més temps. Doncs bé, la pèrdua de consciència normalment es ve propiciada per una disminució del rec cerebral per mecanismes neurosensorials complexes. La major part de les entitats que causen això són entitats banals, és el que en diem sobretot el síncop vasovagal, que està produït per situacions diverses, com per exemple el fet que tinguis molt de dolor en un moment donat, o la gent que veu una agulla perquè el van a punxar i això doncs, ja ho pot provocar. També ho pot provocar, per exemple, quan estàs defecant i estàs fent molta força, o quan tens molt de pipí i també estàs fent força i t'aixeques al bany, doncs pots caure. Doncs bé, els símptomes poden ser molt diversos, perquè de fet hi ha gent que perd la consciència i no se n'adona. Perd la consciència, és a dir, sense cap mena del que diem pròdroms. Els pròdroms és el que et permet a tu dir, ostres, m'estic marejant. Val? I quins són aquests pròdroms que diem? Doncs són la sudoració freda, la visió borrosa, la palidesa, el fet de no de notar les cames dèbils. Aquests són els símptomes que d'alguna manera et poden fer reconèixer que, ostres, vaig perdre la consciència, no? Però sempre s'ha d'anar a urgències, i en especial gent amb cardiopaties, malalties vasculars, malalties neurològiques, gent gran, gent que està prenent medicació, sempre s'ha d'anar. És diferent, per exemple, quan tu saps que quan veus sang o veus una agulla o tens molt dolor et mareges. És a dir, quan ja t'ha passat alguna vegada i dius, mira, és que tinc una mica de propensió i em van veure una vegada a urgències i, o em van veure el meu metge de primària i bueno, ja t'ha fet una mica de valoració inicial, doncs en aquests casos, si ja t'ho coneixes, doncs potser no cal anar a urgències i també val la pena evitar-ho, no?